Nosaltres el que fem és agafar tota l'oferta que es fa des de Tour Espanya, des de Comunitat Valenciana, i donar-li el seu significat així al nostre territori. Nosaltres anem baix el paraigües també de la Comunitat Valenciana i de Tour Espanya a moltíssimes fires, i el que fem és ficar aquest espai que també nosaltres participem a l'abast dels ajuntaments, de les destinacions turístiques i dels productes turístics de les empreses. Xafar el territori, anar a totes les comarques a explicar què és el que fem, a que ens diguen també què volen de nosaltres, no només en què es podem ajudar, sinó en què podem nosaltres també ajudar a les empreses i als productes i als ajuntaments de cara a fortir aquest sector que crec que cada any va créixer encara més del que està fent tot fins ara.